Marc, tu què ets més, de Messi o de Cristiano? Nosotras, de Coque Resurrección. Formidable, formidable. Tu étais formidable. ¡Qué follón! Amb Coque Resurrección. Com estem avui? Com estàs, Guillem? Molt bé, Aitor. Avui estic molt bé, la veritat. De què has portat el bocat avui? No, de truita. De truita? De truita de què? Francesa. Però no és truita normal. Franceses, no! Nosaltres aquí no som racistes, ¿vale? No, sí que ho som. Com estàs, Víctor? Molt bé, molt bé. Avui una altra vegada, Francisco salvant l'episodi. Avui entrepà de fuet, sembla. I setmana feliç, per mi setmana feliç. Setmana feliç. Setmana feliç. Haram una altra una vegada. altra vegada. I jo, el meu bocata és de pernil. I avui farem un petit repàs de com està el futbol, com ha sigut la temporada i com ha sigut en general tota aquesta setmana. Molt poquita cosa. Comencem a repàs de les 5 grans lligues. Comencem amb la Liga, ja està sentenciada, l'ha guanyat el PSG. Me la suda. Sigue. Que cojones. És ràpid, és breu. No, però una cosa. No fa falta. Coses importants. L'Olímpic de Marsella no ha quedat ni a competicions europees. El Lens ha quedat fora, res estrany. I Mónaco ha quedat segon, res més a dir. Després de la Bundesliga ja vam parlar, Leverkusen primer, segon Bayern de Múnich. I a la zona, a la part del descens, res important, el Mainz 05 al descens. Bueno, 0-5 està bé. Deixem-ho. Sèrie A, l'ha guanyat l'Inter, va 19 punts per sobre del segon, no ho havia vist fins vaya avui. Lautaro va aixecar una copa. Com t'estimo, Lautaro. El Milan segon, Juventus tercera i l'Àpols, que és l'actual campió, ha quedat 9è. No, el Nàpols ha fet un downgrade històric, eh? No, one season wonder, totalment. Després, la Lliga Espanyola, podem passar-la. Podem passar-la. Ha guanyat... No me'n recordo qui ha guanyat. I de descens, Cádiz, Granada, Almeria. Cádiz, Granada, Almeria. Un company de classe per l'Espanyol l'any que ve, no? A l'Almeria. Sí, no? Moltes felicitats, Espanyol, pel teu nou amic. Bravo. Esperem que l'ensenyis bé com va la competició i tot això, No, que és nou. són No, professionals. bueno, que no El senyor s'ensenyin, en segona perquè- és professional. Sí. Ja sap com funciona la competició. Clar. A segona ja sap. Però que no els ha caït d'ensenyar, perquè si l'Almeria segueix els mateixos passos que l'Espanyol, es quedarà ja una eternitat i serà un dèport. Sí. Bàsicament. I per últim, la Premier League. La Premier League està interessant. Ara mateix el té tot de cara al Manchester City per guanyar la Premier League. Està segon amb un punt menys de l'Arsenal, però li falta un partit. Llavors, molt segur que guanyarà el City, perquè l'Arsenal la petxofria sempre. Liverpool el mateix, i Aston Villa, pues bueno, sembla que anirà a Champions. Liverpool, perquè el Tottenham no. Una pena, Liverpool, perquè anava molt bé, semblava que estava per lluitar, però a l'últim moment... Klopp serà... Pel que sigui, ja vam avisar de que no volíem un africà, dic a Salah, Ho he dit, ara... no volíem a Salah, i era per això, per aquests conflictes. Manchester United està fora de competició europea pel moment, i bueno, el Chelsea no ve. És horrible. No sé quanta pasta s'han gastat, perquè després els seus És jugadors... que ahir van guanyar. Van guanyar? És veritat? Del Tottenham, 2-0. Impressionant. Molta felicitat, Chelsea. I ara començarem amb la lliga que ens interessa. La La important. Lliga Hypermotion, La la igualada. segona espanyola. No té cap mena de sentit com està la Increïble. putíssima segona divisió. Increïble. Està primer el Leganés. Tornarem a tenir el derbi més interessant, que és el Getafe Leganés. Bravo. Història del futbol. Què diu aquí? Leganés? Empatat els 5 últims partits, com mínim no sé quants més. És el que surt aquí. El Valladolid està segon, que porta 4 victòries seguides, també bastant bé. L'Eibar tercer, Espanyol quart, no pujarà, perdrà els play-offs. Elche cinquè, Racing sisè, Sporting, Oviedo... Porra, qui puja del playoff? Del play-off, Valladolid, 100%. Racing. No, Valladolid i Leganés jo crec I que pugen Elche. directes. Valladolid i Elche. Però és que està molt igualat. Perquè ara parlem, clar, no ho he dit. Ara posarem aquí una imatge. Estan només des del primer cap al número 10 hi han 10 punts. És a dir, primer, segon, tercer i quart només porten 4 punts. La diferència. És impressionant, estava molt ajustada. Si això passa
a la segona divisió anglesa tens a 4-3-3 cagant líquid durant tot un mes. És impressionant. Però com és la segona espanyola, ningú fa ni putíssim cas, però nosaltres ho fem. I Quique, d'aquells... Jo vull que una part de mi vol i que no pugi l'Espanyol, perquè... Per què vull que pugi l'Espanyol? Per ficar una pallissa. Que estigui a primera i tornar a jugar a Cornellà. Perquè és d'on són, de Cornellà. Sí, que perdin, perquè són horribles. De Cornellà, no de Barcelona. No, ens confongem. Però també molaria que es quedés bastant més temps allà. A veure, sí, Però- perquè es podríem riure, però em fa molta més gràcia guanyar que estiguin en segona, perquè Totalment. aquesta temporada no m'estic rient tant de l'Espanyol com quan guanyaven. Jo què sé, Vull tornar a veure Braithwaite. Hi ha jugadors que em fan il·lusió. però guanyar la Lliga al camp de l'Espanyol i que saltin els putíssims retrasats del Pericus tot picats, doncs em feia molta gràcia. Ara que estan a segona, em falta aquest sentiment. Bueno, fins aquí la Liga Hypermotion i la millor lliga, és la més interessant que hi ha de totes les putes lligues que hem nombrat. Després, Més que la Premier. sí, I també. anem a parlar d'un jugador que ha sorgit aquesta temporada, no el coneixia ningú, va estar jugant a primera ref, Fermín. Guai. No té Increïble. sentit. No és bo, no té qualitat, no té gol, però porta 8 gols en la seva primera És molt temporada. bo. No, a veure, No és molt bo, és Sergi Roberto. Recordem-nos que Roberto. l'any passat està jugant a tercera ref. A primera. Primera. O sigui, per Ordinari. tercera divisió. Però Però que el xaval és bo, no és un matao. No. No és Marc Alonso. no és un matao. No, però és un matao per a la élite. El compares amb Gavi, Però és el jugador que has de tenir superimportant perquè surti als minuts 70 i et revolucioni el partit. Potser el rol que està fent ara de titular no és el seu rol, que el pot complir perquè ho està fent, però no és el... Si el teu mitja punta, bueno, migcampista mitja punta ha de ser Fermín, no guanyaràs la Champions. No, això és el que Però vull dir. ha d'estar a plantilla, és És un el que vull jugador dir. important. No destaca per qualitat, no destaca per jugades, no destaca per passe, Porta- no destaca per tenir un tir, però marca i fa diferències. porta els por partits, tio. cojones. Tiene cojones! Tiene cojones con Puyi, és el nou Puyol! Porta, porta uns partits, la veritat, De que toda heavy. a mi em sorprèn perquè jo pensava que Fermín era un jugador suplent, però sembla ser que li està És guanyant... un jugador suplent. Que es diu Fermín López. Que sí, no, que, No. que no, òbviament segueix sent suplent, però que està fent molt bé el que li toca, que és jugar quan estan lesionats els altres. Així Si que- no sapigués si jugar a futbol, estaria de Òbviament, cambrer a un òbviament. bar Òbviament. al centre de Madrid. No, faria el que està estudiant. Sí, Què està estudiant? deport. Inés. Buah, que... Inés. Sí, Increïble. Profe d'educació física. bàsicament. És el que serà, perquè... Bueno, no sé, esperem que no passi res i que pugui arribar lluny. Ara parlarem dels possibles guanyadors del Ballon d'Or. He portat aquí una llista, no sé si se m'ha escapat d'algú, crec que no. Francisco, vols venir a donar la teva opinió de qui pot guanyar el També- Ballon d'Or? No, gràcies. No gràcies ni polles, que vinguis. Vinga, Francisco. Així Posa't també allà. apreixes el vídeo d'avui. Posa't allà. Que no t'hem... Buah, els cables. Buah. Que guapo estàs, Francisco. Estás muy guapo hoy, Francisco. No te he Agafa, preguntado. agafa jo. No, hostia, perdó, no he preguntado a Francisco. ¿Cómo está, Francisco? Com estàs, Bé, Francisco? estic molt bé. Que no tens menjar? No tens menjar? No, avui no tinc menjar. No? Hòstia, Avui menja a casa. pobret. Menjaré a casa. Pobret, Va tardar a les Francesc. 8 hores, acabaràs a les 8 de la nit, És que- Ja és dinar, sopar i esmorzar. Tot Ja en palma. Un palmo. Bueno, qui dius tu que Va, guanyarà el Ballon d'Or? 3 candidats. No sé, potser aquest any també depèn... O sigui, no sé molt de futbol, però... Es nota. Per exemple, Haaland crec que difícil, perquè ha sortit de la Champions, Molt bé. però encara Mbappé segueix i potser si guanya serà un bon candidat, no? Molt bé. Aquest any Messi no, perquè ja... Com que no? No ha passat res amb la selecció, tipo, crec que ja no juga. Hi ha Copa Amèrica? Si Messi guanya la Copa Amèrica i és MVP, 100% Ballon guanya d'Or. el Protador. Ballon d'Or. 100%. No, el rebrà. O d'una altra cosa si s'ho mereix, però el rebrà. I jo el celebraré. Jo també. Òbviament. Me la pela. Que diguin que sigui un... No. Vale. Mbappé, qui més? Ja està, no? Mbappé. Coque. Coque... Coque Resurrección, el primer és bé! Bona dica. El dista de tots, vale, ja et pots anar, Francisco. Vale. Moltes gràcies per la teva aportació, t'estimem. Moltes gràcies, Bravo, Francisco. bravo. T'estimem, Francisco.
És el membre més important de Que Follón. No. És Marquet. Mentira. Veritat, Hòstia, no hem parlat. no hem parlat de que Marquet no està. Segona setmana consecutiva. Per què o, no de fet, està? Perquè està... No vull... Per coses... No, aquesta vegada no és per... No, Correa. no és per Correa, és perquè no podia. Però seguirem dient que porta Correa. Sí. No, No, però portar-la a la porta. no, No és el motiu, però la porta. Una cosa no treu l'altra. Clar. De 5 programes ha vingut a 2, el fill de puta. Òbviament. No. És un desgraciado i no s'haurà mirat ni un. Ja m'ha dit que no. Ja pot espavilar. És un pringao. Bueno, la llista que he portat jo ha sigut Florian Wirtz. Jo crec que si guanya el triplet amb Europa League, jo crec que pot guanyar el Candidat. Ballon d'Or. O pot ser candidat. Ha Candidat. de guanyar, jo crec, l'Europa League I Eurocopa fer una I molt bona Eurocopa, Eurocopa. No ha de guanyar, però si mínim fa una semifinals. Sí, i gent molt i important. se'n figura. Sí, vale, Harry Kane. Ha entrat. Harry Kane ara mateix depèn del que passi a... Champions. Sí, al Santiago Bernabéu. Depèn totalment de com acabi la Champions. És la seva única oportunitat. Perquè a nivell individual és una temporada increïble, però a nivell títols és lamentable. Com sempre. Com És sempre, Harry Kane. És Harry Kane. Després, Marco Reus... No. Sí! Sí! Guanyarà la Champions Marco Reus. Uah, Nosaltres seria molt anem guapo, del Borussia des de Jo, petits. des de petit, des de que Reus va debutar... Uah. Jo odio eterna Lewandowski, Increïble. I la gran puta. Jude Bellingham. Si ara el Madrid fa un bon paper a la Champions, Que el farà. sí, i la Lliga està pràcticament guanyada, doncs és molt probable que el Ballon d'Or sigui per ell. Què creieu? És probable. Bon, És que se l'emportarà. O Vini. Ahir vaig veure un vídeo Ara parlo. amb estadístiques. El Però problema és Vini que Bellingham és un jugador que no juga de punta i el comparava amb Lewandowski i té millors estadístiques Lewandowski en aquesta temporada que Bellingham. Hombre, claro. La cosa és, si, com diu vosaltres, si el Madrid acaba guanyant la Champions i el Bellingham fa una Eurocopa decent, probablement guanyarà el Ballon d'Or. És que no veig a Clarament, ningú capaç de treure-li... L'únic que veig capaç de treure-li la pilota d'or és Mbappé. Mbappé. Pot guanyar el triple. Mbappé. Bueno, no, pensava només en un, però hi ha més. Mbappé, Vinicius. Birds... Vinicius també. És que tot Els tinc aquí, a veure, acabo i diem. Tot- Mbappé, que pot guanyar el triplet, ja té Liga guanyada la Copa de França, ja està, no? no li importa ningú. Bueno, No li importa a ningú, és que no me'n recordo quan es Guanya o no juga. la guanyi, No, crec que és indiferent. encara no ha guanyat, però... Però és que sí, segur, si la perd és... Si la perd no li dono el Ballon d'Or només per això. I també Me la pena. Sí. I Vinicius. Vinicius si fa un bon paper a la Champions, el mateix que Bellingham. Està tenint uns números increïbles. Vinicius. Me ha roto, Me ha roto. Bueno, prediccions. Qui penseu que guanyarà? Segon i tercer. Messi. És a dir, top 3. Messi. Com diguis, Messi un altre cop. És que guanya... És que ell és la puta Que boca. guanya la Copa Amèrica. És que ell és la puta Cristiano. boca. Ah, no lo mufa, no lo mufa. No, Algú la bufa? primer quedarà... Jo, la meva opinió és quedarà primer Bellingham, segon Mbappé Uau, mentre no guanyi Vinicius me la pela. i tercer possiblement De Bruyne, algun jugador així. Mbappé. No, perquè el City està... Mig centre. Pot guanyar un doplet. El City. Ja, Ojo però- con Kroos. No. D'això, No. volia fer un petit comentari. Va veure el passe que li va fer al Kroos al Vinicius, És no? un triangulazo del FIFA. Un triangulazo tota la vida, sí o no? Però Vaig és- veure que, li... És d'aquests triangulazos que tu donaves, però no apuntaves. No, No, apuntaves. preguntaves el que Vale, tenies vale. al costat No. i s'anava a la merda i deies, hòstia, quin golaç. Lo de que vaig veure a partir de Twitter que la gent deia que era el passe de l'any, No, ha sigut molt bon passe. És una barbaritat de passe, però assistència de l'any, Què dieu, Francisco? Com la de Era un gran passe? Com la de Coque. No sé. No sé. No ho sap. Sí que ho sap, es fa... Bueno, es fa jo la el top 3, Guillem, com diguis Messi, No, realista. És que Bellingham jo crec que se l'emportarà. Perquè no veig... És que no veig possible de que el Madrid no guanyi la Champions. És que... Però no és sigui horrible. pessimista. Marco Reus. Confiem. En Vale, Harry anem a Kane. ser realistes. Bellingham, Vale. Mbappé, Com jo, de moment. I aquí, quin 3? està entre Vini i Birds. Hòstia, Birds és... És que si Birds... és que, a veure, una mica de coherència, si guanya Bellingham és que han guanyat la Champions, si han guanyat la Champions queda Vinicius, tercer. per això. Si guanya el Ballon d'Or Bellingham, queda tercer Vinicius. Però si O guanya segon. si guanya l'Europa League i l'Eurocopa,
Vini. Se l'emporta Birds. Ah, Birds. Mira, No, Brahim, perquè no. mira, Brahim. Mira. Vale, el meu top 3 és que Mbappé, tio. És que els nombres d'Mbappé són una locura. Vaig a buscar-lo. No, és... I jo veig el PSG molt capaç de guanyar el Madrid a una final o a un Bayern. És que a un partit... I Però és que el Madrid està encara darrere. És que sento dir-ho. M'agradaria que guanyés el Dortmund. A veure, porta 19 partits No és? i 15 gols. O sigui, no, Champions, això perdó, l'any 2023-2024. Ah. Però no porta més, porta molt bones estadístiques. No, és una locura. Només està per darrere de Kane, crec. Sí, no m'agradaria. Llavors, jo crec que Mbappé el primer, el segon quedarà Bellingham, perquè encara que no guanyi la Champions, els seus nombres és una barbaritat. Ha trencat tots els rècords de la Lliga. I després tercer, Birds o Vinícius. Per què? O depèn de l'Eurocopa. Depèn molt de l'Eurocopa. Encara que Bellingham perdi la Champions, amb tot el que ha fet, guanya l'Eurocopa. I el màrqueting que té darrere. Ja, i guanya l'Eurocopa, jo crec que li pot treure el Balón d'Or. Posem-nos en el cas de que Bellingham fa una desastrosa Champions, o sigui, no guanya la Champions, i tampoc fa res a l'Eurocopa. Qui la guanyaria? L'Eurocopa? Mbappé, no? Sí, Mbappé, segon Bellingham, encara que no faci res, perquè ha fet fins ara, i després jo diria que Vinícius. No, mentira, se l'emporta Coque. ¡Qué resurrección! Següent. Vale, guanyadors del Golden Boy. Guanyadors del Golden Boy. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal, si no guanya Lamine Yamal... Birds, crec que el pot guanyar per edat. Per edat. Però mira... I després l'he trobat a una revista argentina que m'ha fet gràcia. Garnacho era una de les opcions. Passem. No sé, després del que has dit tu que m'ha quedat el Manchester United a la Lliga, crec que ja queda evidenciat que no pot guanyar. Però va fer una xilena. Molt bé. Molt bé. S'emportarà probablement el Puskas, això sí, perquè és un golaç. No, és un puto és un golaç. I el de l'Osasuna? Jo crec que el de l'Osasuna és més espectacular, per mi. Quin era? El que fa, que intenta donar un passe... Oh, sí que Vale, no. Sí. S'emportarà Garnacho. Garnacho. Pel màrqueting. Perquè juga a l'Osasuna i no juga al Manchester United. I perquè és millor gol. També. El Osasuna és una trivela. És un centro. Li donen la tíbia, crec, no li donen el peu. Com l'assistència de Coque. Batem. Ara parlarem. Bueno, què valoria? Les semis de Champions, opinions i prediccions en general. Què opineu de com han sigut les semis? Per mi, Molt han sigut bons Van partits. ser millors als quarts de final. Sí. Sí, millors en qüestió de partits. Millors en qüestió de partits. Però no millor en qüestió... Sí, per als culers ha sigut, òbviament, molt millor aquestes semifinals que no els quarts de final. Què penseu? Sí, en qüestió de que som culers, les semifinals ens fan més feliços que no als quarts. Vull dir, que van perdre la... Hòstia, que... Joder, que som culers. És que em posin més feliç, és que me la pelen perquè no està el Barça. No estic patint. Jo vull que perdi el Madrid i que perdi el PSG. Ell ha dit que són millors als quarts de final. Per mi no ho són perquè ha perdut el Barça. No com a partits, però com a partits... Cabron. Com a partits són millors als de quarts de final, Pues òbviament. eso, pues eso. Bueno, prediccions. Campió de Champions. Madrid. Dortmund! Marco Reus! Jo Ojo con el Dortmund. Ojito. Quan el Madrid va guanyar el City jo sabia que guanyaria la Champions, però confio i espero que guanyi el Dortmund. Sigan. Vale. Barça-València. Ràpid. Jugadors importants. Araujo. Què fem amb tu? T'estic defensant des de La setmana passada... L'estic defensant des de tots els errors que té, des de que no sap donar un passe. T'estic defensant. T'estimo molt, Araujo. Però què collons fas? És que, no, i la setmana passada ell va dir que el venia i vaig defendre l'Araujo. Perquè crec que aquesta setmana... T'has baixat del barco? Jo encara estic. És que... Jo encara estic. T'has baixat de la patera? No m'he baixat de la... De la patera. No m'he baixat del barco, però... Hòstia, començo a tenir certs dubtes, amb Araujo. No sé, vosaltres. Jo no tinc dubtes. No És tens que me dubtes? l'estimo molt, però per una bona oferta el vendria. És que és... No puc més. Al moment, mira, que et provoca un penalti al Barcola, vale, és molt bo. Peter Federico. Sembla un nom de jugador de clubes pro. Literalment. És el meu personatge de clubes pro.
Ter Stegen, el seu error. Jo no tinc res a dir, ha sigut No un li error, reprocharé. mira, no passa res. Era per donar-li emoció al partit, és molt intel·ligent aquest home. Esperem que hagi sigut per la pluja, pels camps... No, però són coses que passen. És a dir, el joc del Barça és molt arriscat a nivell porters, juga molt amb els peus i això pot passar. Res més a dir. Força i que no torni. Això sí, una cosa que em va agradar molt, com Rafinha va anar corrents amb Ter Stegen perquè Ayudant. estava molt trist. Companyerisme. Molt bé, Rafinha. Companyerisme. Com t'estimes, Rafinha? T'estimem! Jo no. Lewandowski surt del retir. Inexplicable. Lo d'aquest home et fa 4 partits de merda i ara et Hat-trick. fa un hat-trick. Increïble. I et sorcen els partits. Increïble. I bueno, anava a parlar de Fermín, però ja hem parlat. T'estimo, Fermín. Per mi t'estirem molt. T'estimem. I ara hem portat una sorpresa per la secció de Coque Resurrección. ¡Que entre a ser Melero! La primera persona que no és del Barça que entra al podcast. Un colxoner. Hola, avui no tothom- anava a vindre bon dia. un del Getafe, però no ha pogut. Així que hem portat un de l'Atlètic que No tothom pateixen pot fer el cap. mateix. Tira cap endavant. Vale. Ara, bueno, Guillem, encarregat de Guillem, Coque. comença la teva secció de Coque. Com la tinc molt preparada, pues... explica'ns una mica. Per què ets de l'Atlètic de Madrid? Doncs soc de l'Atlètic de Madrid principalment. Me la suda. Per què t'agrada tu? No, deixa que expliqui. La seva... Perquè jo, com a ciutadà de Barcelona, o sigui, li tinc un odi molt gran al Barça. Tot normal. Vale, Sí, totalment normal. I després, el Madrid és com l'opció fàcil i per tant soc de l'Atlètic de Madrid. I per què no Ets retrasat, no? Per què? Li agrada... Què li et porta agrada a ser de l'Atlètic de Madrid És i no de masoquista. l'Espanyol? És que A veure, és que tampoc... Mai. És masoquista, però no tant. Però si Mai ets de de Barcelona, sí, ja, però, entendria més que fossis de l'Espanyol. Ja, però és que mai l'Espanyol he és de tingut- Cornellà. Ja, i mai l'Espanyol... Mai. Et va agradar la temporada 13-14 amb la No, samarreta? ja era abans de l'Atlètic. Sí. Vale. Jo del Barça mai No, m'ha agradat. no, és una merda. Coque, no? Què opines de Coque? Doncs Coque crec que està molt infravalorat, perquè jo el considero... cabra, és el fruit de cabra. Jo el considero bo, o sigui, no entenc com ells diuen que és molt dolent. Hem dit alguna vegada que sigui dolent? No. Hem dit que és... Especial. Sí, Sí, l'estimem. clar, perquè no ha de córrer, no ha de córrer molt. Ell sap on posicionar-se No, i si això ho té sap molt que ha clar. de fer... No moure's, ho té molt interioritzat. No, la putada és que sí que corre, però no fa una puta merda. Ja, bueno, però té els seus partits. És No, però a les estadístiques surt que corre, però després jo al partit Clar, el veig i jo no el veig que el mogui. 11 quilòmetres per partit, cor. Sí, a les estadístiques, però tu els veus i no el veus com corre. Jo el veig parat tota l'estona. S'agafa la merda aquesta, l'aranya aquesta i comença a fer-li així. Les estadístiques són les estadístiques. I preguntaràs Bueno. l'assistència. Sí, clar. Clar, És que vas veure el partit? Sí que el vaig veure, el partit. I què opinions del partit? El partit va ser molt bo, o sigui... Jo pensava que seria la quarta derrota amb l'Atlètic de Bilbao. Jo anava ja amb la derrota al lament, però vaig veure que Coque va sacar Prime, va ficar un pas, una passada, que no l'entenc, o sigui... Posem vídeo. Aquí. Jo segueixo sense entendre què va passar i després Correa, que falla 5 de cada 4 oportunitats, la va ficar a la Es van porteria. juntar increïble. les estrelles. Sí, És increïble. Però- Coque fer una passada bona? Nah, Correa- li va rebotar la tibia i Correa estava apuntant a vaselina. Va, ja està. No, Doncs, pues. res més a dir, Coque, no hi ha molt que dir d'aquest jugador. T'estimem, Coque? Quina pena que siguis l'Atlètic de Madrid i hagis de sofrir tant. Sí, Bueno. és que... Ja. Amb l'opció de ser... Estàs bé. És sempre Nosaltres així. som del Barça i estem patint, Ens però és preocupem que... per tu, de veritat. Estic perfectament. És sempre així, ser de l'Atlètic. Sí, és com... No, a vegades no A t'entén. veces matamos a gente. Ha entrat. No he entrat. Una altra vegada. Bueno, ara passem a les seccions. Comencem amb la secció de Víctor. Fer d'autista, fer tot mierda. Perfecto. ¿Tienes agua? Vale, No. aprofitant que està aquí la Sier, començarem... Vale, torno a fer-ho perquè Guillem, però bueno, que aprofitant que està aquí la Sier i que és colchonero, volem començar la tradició del que follon, que és fer un ping-pong intentem cada divendres, setmaneta. cada setmaneta amb una persona diferent. No vendran. No, però Si no, ho intentem. Ho intentarem. Vale, llavors, aquí hi ha unes preguntes per tu. Nosaltres ho intentem. He de fer el peripé de ping-pong o puc fer-li les preguntes directament? Que no, que faci el ping-pong. Però enfoqueu. Espero que no s'escolti molt. Francisco, enfoca. Vale. Ho tenim, vale. No, està bé. Així, Ja està, així ho veurem, així. Vale, perfecte.
Llavors, preguntes. Pon. Con Asier Melero. Vale, ho fem en català, llavors, bueno, deixem així. Llavors, qui és el teu jugador preferit? Doncs, si haig de dir el jugador preferit de la història, podria dir Iniesta, perquè m'agrada molt com juga. Vale, del Barça. Bravo. Sí, no, bravo. perquè crec que és del Barça, però no té filosofia Barça. Joder, que no. No, però té filosofia de joc, però mentalitat no, o sigui, no dona pals, saps? No fa faltes, no es queixa. T'estàs guanyant sortida per la porta. Jugador net, jugador. No, però... No torna a ser Melero. jugador net. Vale, llavors, qui és el teu equip favorit de l'Atlético de Madrid? El jugador que més odies? Uf. Actualment hi ha l'opció d'Araujo que l'heu mencionat abans, però clar, sí, no, probablement és Araujo perquè vaig canviant. Encara que no m'agrada odiar. Històric, és que no tinc així... Pepe? No, és que del Sergio Madrid... Ramos. No, La Champions. és que no... Jo soc de l'Atlètic de Madrid, li fot una bomba al cotxe a Sergio Ramos. No, però és que... Però em va caure mal, no em va caure mal, o sigui, va ser una decepció. Clar, òbviament, Està però... trencat des de llavors. Sí. Però no l'odio. Araujo. Llavors, vull que diguis a quin jugador et sembles, o creu que et sembles. Físicament no, o sigui que jugant o físicament. Les dues. Una cada, físicament. No t'han dit mai que t'assembles a algú? No, o sigui... A mi m'han rapat. Cesc Fàbregas. No sé, no... Dombele. N'Golo Kanté. Així, aquest sí que me l'han dit. Però no físicament, sinó... Com jugues al camp, no? Un jugador? No es veu a la càmera. Rebosante. Kanté... No ho sabem confirmar que Kanté tingui aquests atributs, però... Tu l'has vist, només t'has de fixar. Vale, però digues. I jugant? I jugant, no sé, m'han dit... Coque. No, sí que m'han dit, a vegades, no sé, un mig centre, per exemple... Iniesta m'han dit, però òbviament jo no em vull comparar amb Iniesta perquè no sóc com Iniesta. Quasi. No, és que sí que m'han dit a vegades Kanté. Però per l'estil, el Kanté. Però tu és el que jugues? Jo jugo de pivot, però defensiu. Aquest podcast és impressionant. Tenim un càmera de vòlei, tenim un No, jugador ja de tenis, tenim un suplent, en plan suplent de podcast que juga a futbol. I que és bo. Que és bo. Tenim un jugador de bàsquet i un jugador d'handbol. I Marquet, que també juga a futbol però és dolent. Veritat, l'únic que juga a futbol aquí ara mateix és el Melero, que és el que no ha sortit mai al podcast. Sí. Increïble. Bueno, després està Marquet, que juga a futbol, està apuntat allà. Vale. Següent pregunta. Vull que defineixis aquella persona d'allà dalt, a Ousmane Dembélé, amb 3 paraules. Fill de puta. Doncs després del partit... Negro. jo vaig celebrar molt... O sigui, no vaig celebrar perquè si no em mataven, però crec que va ser un heroi pels seguidors del Madrid, però el definiria com un... Ràpid? No. S'ha quedat a gusto, Però el definiria desequilibrant i bàsicament madridista. O sigui, madridista des de petit. Aquest tio és més madridista que Florentino, el fill de puta. Llavors, descriveix a Coque amb 3 paraules. Coque. Guapo. Història. Capitán. Qualitat. I capità, sí. Haig de fer cas perquè és el nostre capità. És l'única raó per la que se'l coneix, perquè és el capità de l'Atlètic, perquè per bo no és. Com? No se sap, però està allà. I ara, últim, dirigeix-li unes paraules a Francesc, el nostre editor. Què li diries a Francesc? O sigui... El tens davant, una cita, tu i ell a Què diries a soles. Francesc? Una cita. Per camelar-lo. Perfecte, és una paraula. Hombre, jo utilitzaria la meva frase predeterminada que tinc, que és hombre, Francesc, ¿cómo estamos? Perquè li agrada molt i sé que a ell li fa il·lusió cada dia saludar. Com estimem aquest home? Sí. Llavors, la pròxima persona que vols que aparegui en el ping-pong? Hombre, ja que estem parlant de Francesc, jo crec que podria fer ell. Bravo! La setmana que ve per tu! Només si guanya el Bayern, molt bona premissa. Bueno, jo crec que alguna cosa més a comentar, si el Melero. Res més a dir. Res més, No, no? bueno, que és un Ja. cunyau històric. això Sí. És un cunyado, és un un cunyado. cunyado. Algun dia hem de posar un clip de Sermelero fent una broma de cunyat. Buah, sí. Sisplau. Sí, històric. Bueno, Asier Melero, moltes gràcies per la teva Moltes gràcies. intervenció. Moltes gràcies. Esperem que tornis. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Vinga. Adéu, Asier Gràcies. Melero. Gràcies.
I ara passem a la meva secció! Momento musical. Vale, jo... Mira, que us explico una mica el context de tot això. Aquest cap de setmana hi ha festes... Hi ha festes aquí a Cerdanyola. I què significa? Anem a veure! Llavors... Però els concerts. Els Sí, concerts, clar, anem a veure els els concerts. Els catarres... Llavors, com a la festa hi ha gent, jo no, la que Casazu. beu, però beu d'alcohol, que està malament. He Catarres. portat... Que te calles! Silleros, Tributa Queen, Calla, calla. ¿Cómo se lo sabe todos? Soc de Cerdanyola. És veritat. Llavors, he portat una secció per explicar què beuen els jugadors de futbol. Alguns jugadors de futbol. Per començar, la Minya Val i Covarsí surten de festa a discoteques de més de 16 anys. No es poden emborratxar perquè els coneixen a tota puta Barcelona i seria un escàndol. Beuen xampina a la seva casa i s'imaginen que són Ronaldinho borratxo fent gambetes. No té més. Beuen cervesa sense alcohol i van... Van amb la Fanta com si fos un cubata i van a les noies... Això és. Carvajal, que beu Carvajal, cigaló cada matí i el cunyat que li sobra el beu durant el dia. Quan es cansa va al bar a parlar d'immigrants amb una cervesa a la mà. Una, dues o 10, el que li doni el tema de conversació amb la resta de cunyats que té. Va intentar sortir a festa amb Brahim, però pel que sigui no es portaven bé, sobretot des de que li va portar una entrapada pernil. Brian Zaragoza. Encara no s'ha adonat de que és futbolista professional i milionari. Segueix amb la seva vida d'abans i veu tinto de verano Don Simón directament del bric. Tot això als carrers. Se li ha vist en fali pels carrers andalusos alguna vegada. Pel que sigui es porten molt bé. Tenen alguna cosa en comú. Di Maria, Fernet i més Fernet. Se la suda tot. Aquest tio viu la pàtria com cap altre i només consumeix Fernet directament importat des de Còrdoba. O això diu. En veritat s'infla cubates del que sigui, el fill de puta. Després un jugador que ens agrada molt per aquí i l'estimem molt, Oriol Romeu. Rústic! Roncola de tota la vida en proporcions totalment normals. 90% ron i 10% de Coca-Cola. No és Coca-Cola. Des de que va sortir d'Uidecona s'ha tornat una mica més civilitzat. Ara veu Brugal, principalment per influència de Joan Laporta. No, i ratafia. També. Ratafia. És veritat, no ho he pensat. És la cabra. Després, Coque Resurrección, Jagger, Ron, Vodka, Ginebra, licors diversos, el que sigui. Si és alcohol, cap a dins. Total, el xolo és un ésser amorós i ple de solidaritat. Maria Teresa de Calcuta no se li apropa. Hem de recordar que cada setmana el posa de titular. Dona igual el que begui. Si per dolent no el treu, tampoc per borratxo. Anem a un jugador del que s'ha parlat una mica sobre aquest tema. Pedri. Com Coque, però amb més classe. Només veu quan surt al Barcelona amb el seu germà, que és més o menys cada nit. I sí, també quan està lesionat, també surt i també ho veu. Després ens preguntem per què es trenca donar un pas amb l'interior. Almenys té la decència de fer-se cubates, no com Coque, que veu directament de l'ampolla. Un clàssic de botellón. A vegades Pedri veu 43, però és per la pressió social. En realitat no li agrada una merda. Després... Pedri té cara de xupitos de tequila de fresa. Després, Jude Bellingham. Tots sabem els rumors que hi ha al voltant de Bellingham sobre les seves preferències, la seva vida privada... Sí. Entenem, no? Sí. Llavors, bueno, veu Puerto de Índies i Malibu amb pinya. Tranquil, Beli, t'estimem igual. És la teva vida privada, estés amb qui vulguis. No tothom és perfecte. I després, Vinicius, licor de plàtan, pel que sigui. Següent secció! Anem amb la secció de Guillem Moreno! Guillem, fica una canasta, no? Va, Fica una canasta, va. El jugador de bàsquet. És que està horrible. Ha entrat! Ha entrat. Ha entrat aquest cop sí. Molt bé, pues avui la meva secció... Comencem. Sempre s'ha dit que el futbol és un esport de senyors jugat per porcs. Segons la religió cristiana, la millor forma de categoritzar les actituds d'aquests burros que ens fan enfadar per córrer darrere una pilota i perdre contra el PSG... Araujo! Són els pecats capitals. Crec que al Guillem no li cau bé Araujo. Em cau bé, però... Ah, no? No m'he ara te'n no m'he poses- donat Horrible. Ara t'entenc a ser número. Aquí us mostraré els màxims representants i per tant els guanyadors de cada categoria. Perquè parlem realment. A qui no li agrada una mica de malta? Una mica de salsa. Emoció, que al final és el que importa. He posat que no tinguem un equip que de 11 guardioles, doncs tinguem un equip de 11 Bordalàs. Així m'agrada. El primer, Luxúria.
És el desig desmesurat del plaer sexual. En aquesta categoria hi ha una gran quantitat de repertori. Hi ha grans noms com Ronaldinho, Nazario, Piqué, Balotelli, John Terry, José Luis Rubiales. Però sense cap dubte, el guanyador és George Best. George Best va dir que quantes dones us va costar? No he trobat aquest número, és totalment desconegut. No, però va dir, deia, m'han dit que he estat amb no sé quantes dones. És mentira, només van ser no sé quantes, i era una borrada també. És el major exponent, putero, mujeriego de manual. És el jugador d'època de la dècada dels 70. Beatle. Sí, era... Literalment un dels Beatles. Se li atribueixen grans frases com: me gasté la mayor parte de mi fortuna en mujeres, alcohol y coches deportivos, el resto lo desperdicié. Mucha gente va diciendo por ahí que me ha costado con 7 Miss Mundo, pero solo han sido 3. Si yo hubiese nacido feo, nadie habría oído hablar de Pelé. Hace unos años dije que si me daban a elegir entre marcar un golazo al Liverpool o acostarme con Miss Mundo, iba a tener difícil elección. Afortunadamente he tenido la oportunidad de hacer las dos. Putero d'època. Però putero i xulo, m'encanta. Xulo, és increïble. És Vacilón. molt top aquest home. La gula. Excessiva indulgència o consum en menjar de begudes. Es pot ser més indicat per aquesta secció que Ronaldo Nazario? Ei, el gordo? No, evidentment no. Jugador que, tot i ser un dels grans de la seva època, sembla que mai va acabar de culminar la seva gran carrera. Per lesions que van ser causades per una sèrie d'infortunis i pel seu evident sobrepès. Evidentment, aquest sobrepès ha sigut accentuat durant temps després de penjar les botes. No he aconseguit trobar dades oficials actualment, però les últimes que vaig trobar van ser 2012, 6 anys després de retirar-se, 118 quilos. Ara se li pot sumar algun entrecot que altre. No, lo de Nazario podria haver sigut el millor jugador de la història, però les hamburgueses li tiraven més. Sí, bàsicament. El tercer, l'avarícia. Ambició desmesurada per obtenir i conservar poder o control. Su senyoria Don Florentino Pérez. Què dirà aquest personatge? Un president, un empresari, un mafiós. És cert que se sap que hi ha hagut forces moviments polítics i executius relacionats amb aquesta persona. Res del tot oficial, simples irregularitats que afavoreixen els interessos d'aquesta persona. Toma, Vinicius. Des del meu punt de vista, una simple casualitat que la gent que dirigeix l'estat espanyol estigui constantment present en el palco de Santiago Bernabéu. Qui ho diria? La peresa és la falta d'esforç o diligència en l'acció o responsabilitat assignada. Joao Félix. Bueno, no m'ho doni una. En l'última temporada s'ha acabat de demostrar que ets molt bo, molt talent, molt guapo, però ets un puto vago de merda. Per jugar s'ha de treballar una mica. I si no, et xupa la banqueta. I si no, pues tornes a l'Atlético de Madrid. Bàsicament, com a dir. Crec que si torna a l'Atlético de Madrid el fan pernil. No, El faran per l'Im, sí. per Brahim Díaz. Sisplau, nano, Joao, pressiona una mica i corre una mica, és poca vergonya. La ira és la ràbia descontrolada que causa danys físics o emocionals. En aquest cas hi ha forces candidats, però el meu preferit és Javier Casquero. El migcampista del Getafe... Pensava Pepe o algo. El migcampista del Getafe el 2009 va protagonitzar una de les jugades més violentes de la història del futbol. La víctima, Pepe. Més ben dit, al seu peu. Javier Casquero contra el Madrid. En un 2-2, després de fallar un penalti a l'Opanenca, per la impotència i la ràbia de la situació, va executar una tècnica impecable de salt d'esquena en contra dels tacs de Pepe. Per la compra d'àrbitres de Negreira, l'àrbit va malinterpretar la situació expulsant a Pepe en lloc del real culpable. Totalment vergonyós. Enveja. Neymar. Gaire que diga d'aquest jugador. El príncipe que no quis ser rei. 222 milions que van marcar abans i un després d'aquest jugador. El tercer millor jugador de la generació, si no hagués tingut enveja de Messi, per ser el millor jugador del món. Molt probablement hauria tingut una carrera molt més prolífica de la que ha sigut. La supèrbia és el sentiment de superioritat. Cristiano. Zlatan Ibrahimovic. Hòstia, Un futur president de la Kings League, internacional suec, és grandiosament reconegut pel seu ego. Un jugador amb una gran carrera, però realment no ha guanyat tantes coses com els altres davanters que ell es compara. Desgraciadament, no ha guanyat cap Champions ni bota d'or. És un davanter que serà més recordat per la seva actitud que per la seva qualitat futbolística. I també aquest és un bon personatge i se li atribueixen grans frases com dedicades a gent, a Guardiola: soy un Ferrari y me conduces como un Fiat. Quan el 2014 es va quedar sense Mundial. No merece la pena ver un Mundial sin mí.
just cuando va a fichar para el PSG. No conozco a ningún jugador de la liga francesa, pero todos ellos saben quién soy yo. I després, quan va marxar del PSG, va ser preguntat per la premsa què havia de passar perquè es quedés i va dir: me quedo si canvian la Torre Eiffel por una estatua de mi. Tinc dos moments preferits d'aquest home. És el moment de la seva retirada a Milan, quan va dir, quan l'afició del Verona, que era la rival, el va començar a xiular i ell va dir amb el micro: Silven, es un momento más importante del año, verme a mí. Y aquí, la top. Querían a Zlatan y les dimos a Zlatan. De nada. Ahora vuelvan a ver béisbol. Dedicat als aficionats de Los Angeles Galaxy. I has acabat amb Zlatan? Falta, per acabar, el Goat, la cabra, el mismíssim dels pecats, un centenars amb panxolina, Don Joan Laporta i Estruc. No hi ha gaire que explicar sobre aquesta figura. Putero, drogadicte, borratxo, fiestero, estafadors, avariciós, egolatre, radical, gordo i putero. No tinc més adjectius. Putero quantes vegades. No tinc més adjectius per descriure el meu president. Foto del president. Foto. El Beben Cava. Però és que és el millor president de la història del Barça. Com t'estimo. És que totes les increïble, fotos són... tio. Però una cosa, de Zlatan, hi ha una que és encara millor. Bueno, no sé si millor, però m'agrada molt. És quan hi havia rumors d'ell i Piqué, te'n recordes? Que van a un periodista i li va dir ets homosexual? I li va dir porta'm amb la teva germana i et demostraré que no. Era una cosa així, no? És increïble. És que al final, per jugadors bons, n'hi ha molts, però per entretindre's una mica necessites aquesta Carisma. El carisma. El jugador menys carismàtic és Joao Félix, però és que és un puto vago de merda i no podia deixar. És impressionant. Bueno, fins aquí hem arribat, fins aquí les seccions i fins aquí el programa d'avui. Tornarem amb més, tornarem amb Francisco, tornarem amb més convidats. Aquest és només l'inici. I sempre... Bona ¡Que follón amb Coque Resurrección! ¡Barça! ¡Barça!